Hi ha com moments que tu estàs super... Bueno, estàs allò, estem... Sinfonia, tal qual, director i tal, i de cop aixeques el cap de la partitura i et trobes amb un violí que t'està mirant i somrius en plan estem tocant el que estem tocant i ho estem tocant junts. Tocar para mí la Josbe es tocar en familia, tocar con compañeros que realmente están allí musicalmente, personalmente. Para mí tocar en la Josbe es un compromiso muy grande de, como profesional de la música y como persona. Tocar a la Josbe es una oportunidad muy buena. Podemos trabajar con profesores excelentes de la UBC. Es vivir una experiencia muy emocionante, que puedes compartir música con tus compañeros y divertirte. Para mí es estar una mica más a prop de el somni que tenim molts de nosaltres, no? Des d'arribar a ser un músic professional. També el repertori, tant el director com tota la gestió, està molt bé i els companys i les companyes són genials i realment hi ha un bon rotllo que realment dona gust tocar així. Hi ha molt companyerisme, t'integres molt ràpid, no hi ha mal rotllos per res. Gente muy honesta, muy simpática, se puede trabajar con ella. La connexió que tenim entre tots, l'energia, és una passada. La veritat és que les sensacions són molt de nervis, de ostres, toquem el Palau, toquem el Nou Món de Dvořák, que és una sinfonia espectacular, realment. És una obra mestra, no? I poder tindre la possibilitat de poder estar dins de l'obra, no? I a més amb companys, sí, amb companys, no? I també el Carlo és una persona doncs, amb un cor molt gran. No? Una cosa que em va agradar molt d'ell és que se sap tots els noms del primer dia, tots els noms de tots. El Palau és simplement espectacular, una sensació única, és un sitio especial per a tots. Poder tocar, vaja, aquesta meravella és... Wow, increïble. Sí, és super especial, super bonic, té molta història. El Palau te escucha, puede, no sé, puede sacarle otro rendimiento, una cosa que no ves normalmente, la puedes sacar aquí. Per mi tocar el Palau, bueno, era el meu somni des de ben petita i de fet és el primer cop que toco, de manera que realment encara no tinc gaire somnit, estic com encara al·lucinant i bé, moltes ganes de fer el concert realment. Hem treballat molt durant aquestes setmanes, i crec que ho portem molt ben preparat com per fer un concert magnífic i que el públic ho disfruti tant com nosaltres ho fem a l'hora de tocar.